A la nostra assemblea comptem amb una desena d'afectats de Caixa Catalunya, moltes d'elles en situació complicada i amb negatives constants de dació en pagament o condonació. Ara més que mai, i cada cop amb més convenciment, farem nostre un lema que fa anys cridem i que ara ha pres més rellevància que mai. Gent sense casa i casa sense gent no s'entén. Sobretot si les cases sense gent van quedant-se en mans d'un sistema financer que ens ha portat on som i que no sembla disposat a assumir-ne cap responsabilitat. Vamos a ir que...